Ah, la grisa ya. La verga, que un caic. Que burro. I te llaman encara puja, tio. Cavallot. Però no et passi, Joan, que et puc fer molt mal. Que se poden, Joan. Dóna jo, eh? És que hi ha un prou allà. Ja, Joan! Ei! Bravo, Silvia, bravo! Johnny Surfer. Foto aquí. És un vídeo. Foto. És un vídeo, tio. Un vídeo no. És un vídeo.